Per què diuen junts si volen dir trencats? Com podem seguir junts? Que no ens facin triar! Jo no vull triar entre Joan Miró i Velázquez! Ho vull tot! Perquè tots som fills de moltes històries! Tots som fills de moltes cultures! Tots som fills dels nostres pares! Hagin nascut on hagin nascut! No